que s'acaba avui de matí sota el terror d'un atac terrorista. Les primeres detonacions han tingut lloc a les 8 del matí a l'aeroport, provocant inicialment una desena de morts i prop d'un centenar de ferits, segons ha comunicat el Ministeri de Sanitat. Una hora més tard, al llarg de les 9, s'ha produït la tercera, a Mile Beach, una estació del metro propera al barri on estan situades les institucions europees, on s'han produït més d'una vintena de morts. La ciutat es troba ara en situació de màxima alerta, després que el govern hagi augmentat fins a 4 el nivell màxim de seguretat. S'han desplegat soldats i policies pel centre amb l'objectiu de reforçar la seguretat i s'ha tancat l'aeroport desviant els vols d'arribada a ciutats properes i tant el metro com les xarxes de bus estarien també tancades. El fiscal federal ha confirmat que es tracta d'un atac suïcida i que s'ha trobat una tercera bomba sense detonar. Alguns periodistes han difós a Twitter imatges dels ferits i de l'interior de les estacions del metro on la situació d'inseguretat era màxima, així com de la gent que corria durant l'evacuació. Ara per ara, les autoritats demanen als ciutadans que quedin allà on són. Recordem que els atemptats arriben 4 dies després de la detenció de Salah Abdeslam, l'únic dels autors dels atemptats de París que continuava viu i que, segons la policia, estava a punt d'atemptar, ja que el domicili on va ser arrestat es varen trobar armes i explosius. Aquests són els fets per ara, uns fets que anirem analitzant i també anirem actualitzant durant aquest programa especial. Saludam a les persones que ja m'acompanyen, que són moltes i ens ajudaran a entendre què està passant i què pot suposar el que està passant. Marta Neus López, directora del Centre Balears Europa, gràcies per venir. Biel Amé, delegat del govern a Brussel·les entre els anys 2007 i 2013. Hola, Biel. Saludant també Toni Marimon, professor d'Història Contemporània de la Universitat de les Illes Balears, i a la meva esquerra, Pau de Vilches, professor de Dret Internacional, Joan Riera, subdirector del Diari de Mallorca, i José Manuel Barquero, analista polític. Marta, sabem en aquests instants quant d'illencs hi ha a Brussel·les, perquè avui hem descobert que n'hi ha molts. Sabem quants? No tenim ara mateix una xifra exacta. Bèlgica és un país de la Unió Europea i com a tal el flux de persones de totes les nacionalitats que passen per allà és enorme i òbviament també de persones de les Illes Balears. Nosaltres com a Centre Balears Europa comptem amb una base de dades totalment informal de quasi un centenar de persones residents allà. És a dir, residents són aquelles persones que hi habiten durant més de 3 mesos, que estan per tant obligats en el consulat a inscriure-s'hi per constar com a residents estrangers a un país de la Unió Europea. Però a part d'això hi ha, per començar, gent que no fa aquesta inscripció, persones que hi estan menys de 3 mesos, etc. En moltíssimes situacions. En tot cas, pel que no tenen constància que hi hagi cap ferit, evidentment ja s'ha descartat que hi hagi cap mort espanyol, ferit i illenc per ara des del Centre Balears no tenen... No tenim cap coneixement en aquest sentit. Avui heu estat en contacte també... Sí, òbviament hem estat en contacte amb totes les persones que nosaltres coneixem, amb les que habitualment fem feina i tenim contacte, tant persones balears com de la resta d'oficines regionals espanyoles que també tenen representació a Brussel·les. Idò, saludem ja a una d'aquestes persones que viu i fa feina a Brussel·les, ella és na Raquel Cortés. Molt a prop viu del centre, s'ha assabentat dels atemptats a casa seva i després ha anat a la feina, fa feina, com dèiem, a la Comissió Europea. Raquel Cortés, com està? Hola, bones tardes, estic bé, gràcies. Jo i la meva família estan bé. Avui ha anat, dic, ho ha sabut abans d'anar a fer feina i a partir d'aquí què ha passat? De fet, ho he sabut perquè per aquestes coses de les xarxes socials a vegades les coses passen així, ho he sabut per un WhatsApp d'una amiga meva de Barcelona que me demanava si estava bé. I aleshores, a partir d'allà, doncs he posat la ràdio, he posat la televisió, he intentat esbrinar el que estava passant, he intentat veure si els meus fills, que aquesta setmana estan amb son pare, estaven a escola i estaven bé, i després havia de decidir si sortia de casa meva i anava a fer feina o si per precaució me quedava a casa meva. I què ha decidit? Me n'he anat a fer feina perquè visc molt, molt a prop de la institució on jo treball i no havia d'agafar cap mena de transport per arribar i vaig a peu. I aleshores he decidit sortir i he hagut de fer feina per si aquí podia ser útil. I ara continues a la feina?
Sí, encara estic en Esberliamont. Durant una part del dia no ens han permès sortir de l'edifici per seguretat. Ara ja els accessos tornen a estar lliures amb controls de seguretat importants, però ara ja segurament quan acabi de xerrar amb vosaltres sortiré. Parlaves dels fills. Les escoles han continuat fent classe, intentant que fos un dia normal, per dir-ho d'alguna manera, evidentment no ho és, però que no saltaràs més del que era necessari el dia a dia? Bueno, el sistema escolar belga ha seguit funcionant. El sistema escolar europeu, on tenim moltes persones tenen els seus fills, està de vacances, perquè ja han començat les vacances de Pasqua. Llavors hi havia molts de nens que ja no estaven a les escoles. Els meus fills estan a una escola belga. Quan tot això s'ha sabut, les classes ja havien començat, els nens ja estaven a les instal·lacions escolars i han continuat el dia més o menys normalment, amb algunes excepcions. No han anat en el pati, no han fet cap activitat fora del centre i després, quan les classes han acabat a les 3:30, els han pogut anar a cercar. Raquel, moltíssimes gràcies per haver connectat i haver descrit una mica el dia que has viscut avui. Que vagi molt bé i que no hi hagi més ensurts. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.